En tots aquests actes que estem fent per la gran fita del diumenge hem tocat molts temes, però hi ha un tema que és molt important, que és el tema de la butxaca. A tots ens interessa saber què passa i què passarà el dia D+1. Per explicar-nos-ho està el doctor Josep Maria Vendrell i en Joan Canadell del Cercle Català de Negocis. Ell ens explicarà com ens afecta tot això i com ens quedaria la nostra nòmina o la nostra butxaca quan siguem un país lliure. Tot això és. Gràcies. Primerament, agrair a tot l'equip d'Arenys de Siders tot l'esforç que han fet per tot el moviment que comporta el que estan fent i sobretot l'esforç en què ens han invitat a nosaltres a parlar aquí, poder-vos exposar algunes idees sobre, almenys algunes idees meves, algunes idees del Cercle Català de Negocis sobre tot aquest tema. En primer lloc, us voldria dir que no sé si us heu aturat un moment a pensar una cosa que per mi és molt interessant i molt il·lusionadora, encara que suposo que pràcticament tothom que està aquí ja sap el que diré, però deixeu-me que ho digui. I és que diumenge serà la primera vegada en tota la vida, com a mínim en tota la meva vida, per poder votar directament per Catalunya. I això penso que és molt important. I diumenge serà segurament la primera vegada per molts nois i noies joves que votaran per primera vegada i votaran per primera vegada per Catalunya, a Catalunya. I això és molt important. Ara em direu, no és vinculat. Bé, però és que és igual, és el primer pas. I després hem d'aconseguir que això sigui vinculat. Per tant, jo penso que és... Bé, deixeu-m'ho dir d'entrada perquè a mi em fa molta il·lusió. No sé si la paraula il·lusió és adequada, em fa molta goig, em fa molta gràcia poder votar. No vaig poder votar per uns quants metres a Arenys de Munt, però ara podré votar aquí a Arenys de Munt. En la meva exposició intentaré explicar-vos que els últims, diguem, 300 anys, igual diré 30 només, però un zero més, quasi 300 anys, estem assistint a un veritable desastre econòmic i un desastre cultural en el nostre país. I a més d'aquest desastre hi ha un desànim progressiu que es va apoderant de tota la societat catalana. En canvi, els experts ens diuen que cada dia hauríem de veure com un dia nou i que cada dia és un dia renovat i que l'hem de viure com una pàgina nova per escriure a la nostra vida. Doncs bé, tenim que el dia 13, el diumenge vinent, és una nova oportunitat i una oportunitat, jo penso, excel·lent per fer un pas endavant al nostre país. Insisteixo que això segur que no cal que ho digui, però em fa il·lusió dir-ho, o dir-ho públicament. I si us sembla, entrem en matèria. És una exposició conjunta d'Arenys de Mar de Siders, de Reagrupament i del Cercle Català de Negocis, i hem posat un títol que tracta de fer reflexionar. Aquesta seria una, segurament, de les dues opcions que hi ha. N'hi ha potser de més importants que les butxaques, que són els ideals, el sentiment de pàtria i el sentiment de pertànyer a un país. Però aquesta també n'és una. Dependència, perdoneu, no sé si us tapo, dependència i butxaques buides o llibertat. Aquesta és l'alternativa que també se'ns planteja diumenge que ve. Primer farem un breu resum del panorama, després durant l'exposició indicaré com ho veu, o indicarem, no, ho indicarà Joan Canadell, com ho veu el Cercle Català de Negocis, també us indicaré breument com ho veu el Reagrupament i l'última part anirà enfocada a parlar de què podem fer per sortir-nos. I primer de tot, o seguidament, el que he de fer suposo que és presentar-vos. Qui soc? Doncs, jo soc un ciutadà de Catalunya que he viscut sempre la meva professió i a més soc d'aquests que diuen que no ens hem ficat mai en política. Avui, ara ho comentava amb en Joan, és la primera vegada que jo em trobo en un cercle en què estic defensant les idees, si voleu, dieu-ne polítiques. Per mi no són ben polítiques, són patriòtiques, civils, dieu com vulgueu, és igual. Jo em sento un ciutadà que té els seus ideals, que de cop i volta, i a vegades ho he comentat, l'altre Joan, aquí present, de cop i volta t'adones que no has viscut estafat, però que has viscut en un ambient enrarit.
I de cop i volta em diuen, escolta, però si pot ser lliure, és el més fàcil del món. Doncs exercim. Per què sou aquí? Precisament per això, senzillament per exposar-vos algunes idees. No he pas atabalar, no voldria pas menjar-me el temps d'en Joan després explicant això, però quedi clar que exposar algunes idees sobre la meva pàtria és sobre Catalunya. Aquesta és la meva pàtria. A Catalunya hi ha hagut una dominació estrangera que ens ha volgut expulsar o extirpar el concepte de què és la nostra pàtria. Això és el que vaig descobrir un bon dia, sentint parlar o llegint alguns escrits precisament del carrer, que adona't que tu tens una pàtria i no és aquesta que t'han volgut fer. Bé, a qualsevol país normal del món aquest concepte és una idea molt potent, que els dona cohesió. La gent se sent cohesionada per què? Perquè pertany a alguna cosa. Aquí ens han volgut aigualir, i fa 300 anys que es vol aigualir, el fet que tenim una pàtria i que podem avançar tots junts com a país. Els catalans, insisteixo, que ens han volgut robar el sentit que pertanyem al nostre propi país, i aquest país és Catalunya. Catalunya, que havia estat un país potent, un país que havia dominat bona part del Mediterrani i que ara doncs, està en una altra situació, però Catalunya és una nació i això és el que ens hem de creure. Això és el que s'ha intentat que no ens creiessin els mateixos catalans. Tenim uns senyals d'identitat propis, absolutament propis. Tenim una llengua, tenim una cultura, tenim una història, unes tradicions, uns valors que compartim, tenim una música, tenim tota una sèrie de senyals que són la base. I aquesta base explica el fet que som una nació, que és la nostra nació, i això, tot això és propi, peculiar, absolutament nostre. Però hi ha hagut unes circumstàncies històriques adverses, molt adverses, des de fa 300 anys, 295 per 6 anys. Però, malgrat això, el poble català ha mantingut viva la seva identitat. I ens hem mantingut viva. Però ja es veu que hi ha unes circumstàncies molt, no vull ser dramàtic, però hi ha unes circumstàncies dolentes. I aquestes circumstàncies dolentes fan que només podem veure garantit que seguirem com a poble si som independents. Si no, desapareixerem. A la llarga, i no vull ser dramàtic, però a la llarga es veu aquí. I en canvi tenim el dret d'accedir a ser un estat català independent, igual que qualsevol altra nació del món. Però només hi ha un detall, un no petit detall. Ens hem de creure. El problema és que sembla que no ens ho creiem. Segurament els que esteu aquí sí que us ho creiem. Però a fora d'aquí sembla que molta gent no s'ho creu. I potser, perdoneu, potser sí que hi ha gent que ha vingut encuriosida a veure què es diu, i convenció d'un dia a parlar, també unes persones del Cercle Català de Negocis, però ens ho hem de creure, seriosament, seriosament. No allò de dir, no, si no m'ho crec. No, seri. Una mica d'història. Recordem que vam ser sotmesos per les armes, els invasors castellans, i que, per exemple, aquests invasors castellans, el Parlament, un dels primers parlaments democràtics d'Europa, va ser aniquilat. Per què? Perquè els invasors, per la terra que ho digui, venien aquí a aniquilar, a destruir, que és la cosa més fàcil del món. Quan Catalunya es va anar refent, de fet, es van fer moltes provatures d'entesa. Què ha passat? Tots els intents d'entendre's de Catalunya amb els espanyols han fracassat. Si voleu, recordeu qualsevol diari. Doncs que, i encara que molts diaris intenten amagar la veritat, però tot i això es veu clarament el fracàs del que se'n deia l'encaix, el famós encaix. Què ens trobem? Ens diu que a Catalunya no podem parlar de patriotes, o que no en tenim, no n'hi ha. Volen dir-nos que no n'hi ha, o que això és una idea antiquada. Una idea antiquada per segons qui. O que si estimem el nostre país, resulta que som com rústics, unes persones que baixem de les muntanyes, que som pagesos. Quina és la realitat? La realitat, només cal observar-la. Hi ha un esforç sistemàtic, prolongat, per aniquilar la identitat catalana. Un esforç que segueix i que últimament s'està intensificant. Un esforç que vol fer desaparèixer Catalunya. Pot semblar molt fort, però jo no vull llegir.
plec, però són extractes no vull dir perquè fa pena. Hi ha qui no s'ho acaba de creure. Hi ha molta gent catalana de bona fe que no s'acaba de creure que ens vulguin fer desaparèixer. Però recordeu, i ho diré en el castellà que es va escriure fa 294 anys. Que no se note el cuidado. Que no es noti que els volem fer desaparèixer. I fa 294 anys que ho han escrit.